Hola, bon dia. Avui anem a fer la ruta del Torrent del Tortuguer. És una ruta circular. Comencem aquí al peu de Montserrat i anem cap allà. Seran 10 quilòmetres. Ja hem arribat al Torrent del Tortuguer. Ara continuarem la marca fins a arribar a dalt. Ha sigut difícil arribar fins aquí perquè el riu estava ple d'aigua i hem tingut que fer una mica de sobresaltos d'aquí cap allà i d'allà cap aquí, però bueno, ho hem aconseguit. Anem a veure com està l'altre túnel. Hem arribat a la Balma, ha costat una mica, fem grimpada i tot això, però bueno, ho hem aconseguit. La Balma és una cova oberta i allargada, i aquí la teniu, com veieu, s'està caient, i allà trobareu les pedres que cauen i fan la Balma. Ja hem fet el Torrent del Tortuguer, hem arribat a l'esplanada i ara hem d'agafar el camí de la nostra terra, que és un sender que arriba fins al cotxe. Anem, que ens queda molt de camí i hi ha unes vistes a Montserrat. Venim del camí del Torrent del Tortuguer, hem fet tot el camí passant per unes cases i ara hem agafat el turó de les Cuixes que ens arriba fins al cotxe. Ens queda una horeta, portem 2 hores 40 minuts en aquest moment i vinga, anem, que hi ha gana. Després d'haver creuat el pont de la C58 i el pont dels ferrocarrils de la Generalitat, agafem un altre cop el Torrent Mas Tortuguer per arribar fins al cotxe. Vinga, va! S'ha acabat l'excursió. Vaya excursió més difícil. I deia el tio que era fàcil. Impossible. He anat a gates. He tingut que donar la volta per no passar per un cordill de ferro. En fi, un desastre d'excursió. Però bueno,